senyora Oriol. Malgrat aquesta picabaralla Parlaven dialèctica... d'immigració, Sí, i torno. Malgrat aquesta picabaralla dialèctica, que podria semblar que disten molt, Junts dels Comuns, doncs a l'hora de la veritat defensen tots les seves cadires. S'ha denotat en moltes votacions al Congrés espanyol, on han votat regularitzacions massives d'immigrants il·legals que han contribuït a la tercermundització de Catalunya. Tenim uns partits polítics que viuen en un altre món, en un món paral·lel, i no perceben la realitat que patim als carrers. I d'aquí plora la criatura, de que no són conscients de la realitat, que la ciutadania pateix cada dia als carrers, de la inseguretat creixent, de que la senyora Maria no pot anar sola a treure els diners del caixer, perquè cada cop que hi va la fumen per terra per estribar-li el bolso. Però, esclar, des de les casetes ajardinades i amb seguretat privada, això la casta política no ho veu. I ens han deixat un país que fa pena, i qui el pateix som els ciutadans de peu. I per això Aliança Catalana ha fet irrupció a les institucions, per capgirar aquesta situació i retornar el país al camí del seny i l'ordre.